Bona tarda a tothom, se sent? Ara sí. Senyor Federico Mayor Zaragoza, director de la Fundació Cultura de Pàtex, director general de la UNESCO, senyor Pepe Bayarri, autor del llibre que presentarem, i senyor Toni Royo, representant de l'editorial Comuniter. Molt bones tardes. Bones tardes a tots vostès també, autoritats i tots els presents. En nom de l'Associació Amics i Amigues de la UNESCO Tortosa, em plau donar-los la benvinguda i agrair-los hagin acceptat la invitació per participar en aquest acte de presentació de la novel·la L'última carta, de Marcelino Domingo. Primer que res, vull agrair a la Cambra de Comerç les facilitats que des de fa temps ens donen per la nostra activitat i en concret per l'acte d'avui. La UNESCO, com vostès saben, promou la cultura i la pau entre els pobles per aconseguir una societat millor, més justa i més humanitària. La novel·la que presentem avui defensa aquests valors, tot i estar situada en un context de guerra. La figura capdalt és la de Marcelí Domingo, personatge excepcional en la història política i social de les nostres terres, malenguanyat per la seva prematura mort i les circumstàncies que li tocaren viure. L'autor és el conegut periodista Josep Bayarri, que amb aquest llibre s'endinsa en el camí de la novel·la de ficció. Esperem que no sigui l'última i que tingui molta sort. Pel que fa al presentador de l'obra, és el nostre admirat Federico Mayor Zaragoza, home que durant molts anys ha personificat els valors que representa la UNESCO i la cultura de pau. A més, Federico Mayor és nebot de Marcelino Domingo, amb qui comparteix moltes altres circumstàncies, com per exemple haver estat els dos ministres d'Educació d'Espanya. Esperem les seves paraules i les seves reflexions entorn a la narració de Josep Bayarri. Tot seguit, farà ús de la paraula Antoni Royo, en representació de l'editorial Comuniter. Moltes gràcies. Bona tarda. És que m'he escrit unes línies i els ordinadors són lentos i està trigant en iniciar-se. En un momentet està. Vinc en representació de l'editorial Comuniter de Saragossa, però també a títol d'agent literari de Josep Bayarri. Manuel Baile, el director de l'editorial, s'excusa per no poder participar en aquesta presentació. Comuniter és una petita editorial que neix el 1999 i busca fomentar llegir en família. És per això que en el seu catàleg compta amb col·leccions de narrativa històrica, memòries, poesia o literatura infantil. Jo soc lector i seguidor de Josep Bayarri. I quan em va deixar llegir el seu llibre, el llibre que presentem avui, de seguida vaig pensar que encaixava en el projecte editorial de Comuniter. I així va ser. I aquí estem, esta tarda, per retre un doble homenatge. Per una banda, Josep Bayarri, periodista tortosí i autor de L'última carta de Marcelino Domingo, i a través del llibre, a Marcelí Domingo, un dels millors polítics de la història política tortosina, catalana i espanyola, diputat i ministre d'Educació de la Segona República, i redactor del decret de bilingüisme a Catalunya o del decret de l'educació conjunta d'ambdós sexes, per només citar un parell de fets. Cal recordar que 27.000 escoles es van reconstruir durant la Segona República. Marcelí Domingo, un polític injustament oblidat i escassament reivindicat. Per contra, a Josep Bayarri podem reivindicar-lo a través de la seva obra periodística, llibres d'assaig i ara la seva primera novel·la. Ha escrit de tot. Ha escrit un dels pocs llibres sobre la Guerra Civil a Tortosa, La reconstrucció de Tortosa, 1992, o l'assaig Les Terres de l'Ebre, Encara un futur, un text escrit el 1985 però que continua sent actual. Bayarri ha escrit sobre tots els temes possibles de Les Terres de l'Ebre i cada dia continua sorprenent-nos. Quan estava en el procés de documentació del documental Desconnectats, vaig trobar un reportatge deliciós sobre el carrilet de Tortosa a la Cava, publicat i premiat el 1966 amb el Premi Manuel Brunet de Periodisme. Ara fa just 50 anys. El reportatge es diu Un ferrocarril de los tiempos heroicos. I si als seguidors de Marcelí Domingo se'ls anomenava marcelineros, als seguidors de Josep Bayarri podrien cridar-nos bayarristes.
Segur que amb aquest llibre creixerà el nombre de ballarristes i tant de bo serveixi per avivar la memòria de Marcelí Domingo. I per tancar, permeteu-me fer extensible aquest homenatge als mestres de la República. Ahir es va celebrar el 85è aniversari de la proclamació de la Segona República, el 14 d'abril de 1931, i al Parlament es va fer un homenatge als represaliats pel franquisme. Marcelí Domingo era mestre, i entre els mestres de l'Ebre va fer amics i deixebles. El germà del meu besavi va ser un d'ells, Josep Combau Borràs, va néixer el 1895 a Vinalló. Es va treure la revàlida de mestre elemental el 1912 i comença ensenyant a Roquetes, on també va existir les escoles de Don Marcelino entre 1906 i 1908. Josep Gombau continuarà com a mestre a Santa Bàrbara i alternarà el seu ofici amb el periodístic, sent corresponsal de diversos periòdics. En una crònica del diari El Pueblo, del 26 de febrer de 1936, Josep Gombau, parlant d'ell en tercera persona, escriu: el maestro don José Gombau Borràs ha recibido el siguiente telegrama del excelentísimo señor ministro de Instrucción Pública. Agradecido a tu cordial felicitación. Te abraza Marcelino Domingo. En efecte, dies abans Marcelino Domingo havia estat nomenat per segon cop ministre d'Instrucció Pública. I al contrari del baúl amb les cartes de Marcelino Domingo que el seu cunyat Joan Benet troba a la casa de Terrapico, segons la novel·la de Josep Ballarri, el telegrama de Marcelino Domingo no ha arribat a les nostres mans. Josep Gombau segur que va cremar tota la seva correspondència. Arran d'una denúncia, és tancat durant 5 mesos a la presó de Benicarló i jutjat en Consell de Guerra. El febrer de 1940, el Tribunal de Responsabilitats Polítiques de Catalunya condemna Josep Gombau a la inhabilitació com a mestre i a pagar una multa. Cal saber que un cop ocupada Catalunya, dels 15.860 funcionaris existents, només 753 van conservar la seva plaça. Gombau, com altres mestres, funcionaris, pagesos, sindicalistes o obres, continuen arrossegant el deshonor d'haver estat jutjats il·legalment en judicis sumaríssims militars que, tot i haver passat 40 anys des de la mort del dictador, no han estat anul·lats. Valgui este record com un petit homenatge a totes aquestes persones que 40 anys després de la mort de Franco continuen sent culpables a resultes de judicis il·legals realitzats sense cap garantia jurídica. Es poden imaginar, estimats amics, que quan Ballarri me va escriure dient estic escrivint un llibre, que és un llibre ficció, l'última carta de Marcelino Domingo, doncs me va interessar moltíssim perquè des de fa anys estem procurant anar afegint a aquesta excel·lent biblioteca, en una excel·lent directora, la Biblioteca Marcelino Domingo, que existeix aquí a Tortosa, perquè es vagi havent una base documental que se va perdre a l'acabar d'una manera tan tràgica. La seva vida això ho explica molt bé el que en sap, perquè està clar que va ser envenenat, perquè es va sentir i anava cap al sud, s'ocupava en aquell moment de la gent que els francesos acumulaven normalment en les platges d'una manera molt provisional i diuen que segurament, almenys és el que hi ha com a constància del doctor que el va veure, que va dir que pels símptomes que presentava havia sigut envenenat segurament perquè se va sentir de cop molt malalt i va durar molt poques hores després. Va morir a un hotel de Toulouse al cap d'unes hores. Bé, doncs, en aquesta memòria que tots hem de tindre, perquè és molt important, ho acaba de dir ara Antonio Arroyo, és molt important que ens donéssim compte que si hi ha alguna cosa que és rellevant per a no només per a aquesta generació, sinó per a totes les generacions, no només per a uns problemes concrets, sinó per a tots els problemes que avui té el món, és una qüestió d'educació. I Marcelino Domingo va ser un dels grans.
Y esta opinión no es una opinión personal, yo puedo entender muy bien, sino que es una opinión que hemos anat veient. Fa poc asistía a un acte en homenaje al poeta Miguel Hernández. Y se va a hablar precisamente que aquel gran personaje, porque era un poeta sensacional, el problema del pobre, como se diría, a quien tanto quería y con quien tanto quería, era un personaje extraordinario, va a hacer lo que ahora acabas de mencionar. Va a ser un de los primeros mestres que va a pasar de mestre popular, como se diría llavors, a mestre profesional, gracias a las decisiones que va a prendre inmediatamente después de haber sido nomenat por el presidente del gobierno, don Manuel Azaña. Va ser una de las primeras medidas que va a prendre. Y a continuación, él va, como saben, va ser al mes de abril, va ser de ahí fa 85 años, y al cap de muy pocas semanas va a prendre una iniciativa que había tingut fa uns anys un altre gran pedagog espanyol, que era don Francisco Giner de los Ríos. Don Francisco Giner de los Ríos es aquel que va a donar una definición genial de lo que es la educación. Va a decir que la educación es dirigir la propia vida. Eso es lo que tendría ahora, en vez de todos estos informes, PISA y todas estas cosas. Eso es lo que tendría que recordar. Educación es aquellos que son capaces de dirigir la seva vida. Así es de claro. Y va a hacer una propuesta que en aquel momento nos va a poder portar a terme, que es día la pedagogía itinerante. Pero eso porque dient, no puede ser que només tinguin acceso a la educación la gente de cert nivel económico, que además viven a ciudades que ya son relativamente importantes. Y la gente del pueblo, tenemos que pensar que en aquel momento la mayor parte de la gente era gente que vivía a pobres. L'urbanisme encara no estaba desarrollado y era sobre todo una España rural. Y van dir, té que ser itinerant, es dir, tenim que anar portant a l'educació, a la gent, i en estes mestres, normalment eren dones, estes mestres fabulosos que han, les tenim que ajudar perquè puguen exercir la seva funció d'una manera adequada. Pues bé, lo mes de maig de l'any 1931, Marcelo Domingo, prenent aquells antecedents, el que va fer va ser que va crear les missions pedagògiques, a les que feia su referència. I aquestes missions pedagògiques van tindre una sèrie de gent, la major part d'ells després molt maltractats, com també acabem de veure, que van, inclús en el cas de Miguel Hernández, no va haver manera de demostrar que era una persona que de vegades estava malalt, que de vegades era tuberculós, i va morir molt pront, va morir l'any 41, sempre, 42. Bueno, el que jo vos volia dir era això, era que eren persones que tenien aquesta visió. Segurament aquesta visió que s'havia fraguat durant molts anys de presó. Clar, té que ser terrible estar tants de dies sense llibertat i per tant anar madurant una sèrie de pensaments, una sèrie de propostes, una sèrie d'iniciatives. I aquestes van ser fantàstiques. Va ser ministre d'Educació en aquesta primera volta, no va ser molt de temps, però des de llavors la seva obra pedagògica ha quedat ja com una de les dels moments, podríem dir, d'inflexió d'un sistema a un altre. Les missions pedagògiques avui encara són un exemple de, no només de com se pot educar en un moment determinat, sinó de per a què s'ha d'educar. Una altra cosa que vull fer referència és en relació a un llibre que es diu La última carta de Marcelino Domingo. Dir-los que fa molt poc s'ha trobat a l'Ateneu de Madrid, ja ho he comunicat també a la directora de la biblioteca d'aquí, Marcelino Domingo, s'ha trobat una correspondència molt important entre 11 cartes, entre don Miguel d'Unamuno, quasi res, i Marcelino Domingo. I per tant, jo crec que val la pena,
ara d'aquí un mes o així sortirà, ja t'ho diré perquè m'agradaria potser que m'acompanyéssim, sortirà una publicació que es diu Panacea, on una sèrie d'intel·lectuals, sobretot relacionats amb l'Ateneu de Madrid, pues fan este llibre dedicat a Mercè Domingo, però on sobretot se comenten aquestes cartes que són d'un extraordinari interès, perquè ja podeu imaginar-vos que don Miguel d'Unamuno i Mercè Domingo situen a un nivell molt elevat la qualitat d'aquesta correspondència. També vos vull comentar que en un moment determinat, quan jo arribo al Ministeri d'Educació, veig que no estava a la sala on hi ha tots els ministres, el retrato de tots els ministres, no estava el retrato del tio Marcelino. I immediatament vaig dir, això no pot ser, com pot ser? Pues l'havien retirat o el que sigui. Vaig dir, hi ha que posar-ho immediatament. I llavors un pare me va donar una sèrie de fotografies que ell tenia del tio Marcelino, però em va dir, dis-li al tio Pere, que també, aviam si hi ha net algunes més, que també algunes fotografies més estava exiliat a Cuba, doncs que te les enviï. Breu, una d'aquestes cartes que em va enviar és una que està la fotografia d'ell en Filomena, però per la part d'atràs és Filo, la que escriu el tio Pere. I li diu, Pere, estem a Londres, fa molt de fred, ton germà ja porta l'abric del revés, fixeu-vos quins ministres, ja porta l'abric del revés. I com aquí fa molt de fred, me'n recordo que tu tens a l'Havana un abric de color beix molt gruixut que li aniria molt bé. Com hem d'anar d'aquí poc, perquè ells van fer una... estaven recol·lectant diners per a la causa republicana i era exactament el moment en què està firmada aquesta carta, era el 27 o el 28 de febrer de l'any 1938, és a dir, penseu que encara faltava un any per a que s'acabés la guerra. Doncs bé, després de dir tot això, jo trobo que és fantàstic que es digui, escolta, el ministre que està recaudant fons per a la república te demana com que ja té l'abric al revés, que llavors jo també, ma mare també ho feia, vull dir que era habitual, però el que ara te demanem és que aquell abric que vam veure, bueno, i afegis, i això és el que jo volia comentar, afegis, Pere, perdrem la guerra. Faltava encara un any. Diu, perdrem la guerra perquè Hitler i Mussolini són massa forts i França i Inglaterra massa dèbils. I això és el que tenim que saber molt clarament. Això tenim que saber, a més, d'on venen les arrels. Les arrels venen de l'any 1919, quan se diu ara ja no deixarem que Alemanya torni a créixer i tal, i farem una societat de nacions, i farem. Hi ha el rebuig a la societat de nacions. I aquest rebuig és del mateix país d'on és el president que estableix la Lliga de Nacions o la Societat de Nacions. Això són coses històriques que hauríem de tindre molt presents. Perquè va ser aquesta debilitat del naixement que els Estats Units, que són els creadors a través del president Wilson de la Societat de Nacions, no formen part de la Societat de Nacions, van fer que aquella Societat de Nacions no tingués cap força. De la mateixa manera, i per això dic que les lliçons de la història s'han d'aprendre, de la mateixa manera que avui estem en un moment en què també pels mateixos responsables, pel Partit Republicà dels Estats Units, les Nacions Unides, progressivament marginades dels habitants de l'any 80, marginades, substituïdes pel G6, pel G7, pel G8, què és tot això? Però com pot ser que es pretengui que 7 països o 8 països manen sobre 193? Doncs això és el que està passant. Ho dic perquè és bo aprendre les lliçons de la història. I a vegades la millor manera d'aprendre les lliçons de la història és precisament el que fa en aquest magnífic llibre, el que fa Josep Bayer i Rar. És la ficció. És dir-nos, i si les coses haguessin passat d'aquesta altra manera? I si hagués sigut precisament
en vez de ser el comenzamiento de aquel alzamiento de los que venen del sur, un cop de estado como una casa, hagués sido al revés, hagués sido que Moro no va a tener suficientes ayudas y por tanto desde el primer momento va a ser posible que fuese la historia de una otra manera. Creo sinceramente que la ficción, lo imaginar un otro tipo de historia, vos pot fer comprendre molt bé la historia tal como va ser y sobretot la personalidad de gent como Marcelino Domingo. Fa molt poc va morir a Urca, a Rio de Janeiro, va morir la neboda, se dia Conchita Domingo, que era la neboda de, també com un pare mentre ell va viure era ell, després quedava, ja li dic, producte de l'exili a Rio de Janeiro, quedava Conchita. Conchita té dos fills, Pilar i Pere, i Pilar té una filla que és Melina, que és una altra persona meravellosa. Bueno, lo que os volia dir és que en estos moments, per a mi, com a persona que sóc un admirador, i el primer que vaig fer, els hi puc assurar, aquell dia que em vaig veure ministre d'Educació i Ciència, va ser recordar que jo havia tingut un antecessor que era absolutament impossible d'igualar, però que per a mi era un gran honor representar no només el que ell va tindre com idees pedagògiques, segurament tan rumiades a la presó, sinó el seu comportament. La seva trajectòria és una trajectòria extraordinària. Jo vull agrair a Josep Bayerri que a través d'aquest llibre contribuïsca a aquesta visió de la importància que va tindre aquest gran personatge, Marcelino Domingo. Moltes gràcies. He tingut el doctor Federico Mayor Zaragoza de voler presentar el meu llibre. Per a mi és una satisfacció molt gran, que a més vull que tots vostès ne siguin sabedors del content que estic i la satisfacció que em dona. Del poc temps que vaig estar a l'Ajuntament de Tortosa com a regidor, me van quedar només dos coses que vaig aconseguir. La primera va ser proposar que es commemorés el mil·lenari de la creació de la ciutat de Tortosa, que es va fer, i la segona, recuperar la imatge de Marcelino Domingo. Vaig proposar-ho, s'hi va acceptar, i a partir d'allí vam fer una sèrie d'actes. Allí va ser on vaig conèixer el doctor Mayor Zaragoza, en un cicle de conferències de luxe, perquè va intervenir un ministre que és un intel·lectual fi, que era Josep Maria Maravall, un intel·lectual de molt nivell, Federico Mayor Zaragoza, Josep Tarradellas i Josep Subirà Espinyana. Va ser un cicle de conferències d'estos que causen, que queden als anals de la història de les ciutats. Llàstima que després ningú s'ha preocupat de reproduir aquests continguts que estaven gravats, ja s'ha perdut, perquè el temps... Bé, vam fer una vinguda a Marcelino Domingo i vam fer una gran xocolatada que totes les escoles de Tortosa i de Roquetes, els xiquets van estar una tarda, van fer una tarda de festa i van menjar xocolata mentre els mestres els explicaven un típtic que vam editar qui era Marcelino Domingo. Marcelino Domingo és una referència a l'història de Tortosa. L'història de Tortosa recent no es pot explicar sense dos noms, Marcelino Domingo i Bau. A Tortosa la gent eren marcelineros o bauistes. I a totes les cases hi havia de les dues coses. A casa meva, mon iaio Bayerri era marcelinero i ma iaia Cinteta era paulista. I així, això segur que devia ser a tot arreu de Tortosa. I en aquest sentit, només faré una referència a mon iaio. Mon iaio era pagès, no sabia llegir i escriure, però sabia firmar. Això era molt important, perquè volia dir que quan anava al notari o a l'Ajuntament a fer una gestió, no tenia que passar per l'humillació de sucar el dit en tinta i posar-lo en un paper. Ell sabia fer la firma i sabia distingir entre mayúscules i minúscules, i ben bé no sabia llegir, però alguna cosa sabia interpretar. Sabeu que li va ensenyar tot això a Marcelino Domingo a l'Escola de Roquetes? I un dia ho explicava, dia Don Marcelino, perquè ara li diuen Marcelino Domingo, però ell aquí era Don Marcelino. Don Marcelino me va ensenyar a firmar,
i ell quan feia un paper s'aposentava, posava el colze allí ben recolzat, agafava la mà i en tono caragolillo ell posava la seva firma. Vull dir, això és una expressió del compromís social que tenia Mercè Domingo, la grandesa de ser ministre, la grandesa de ser gran polític, de ser fundador d'un partit, de ser el coetani en Manuel Azaña, al final el partit seu de Republicana era el partit d'Azaña, de ser un gran home, era un home molt honest. Quan la República va fer aigües, ell va continuar lluitant a favor de la República desencantat, va morir desencantat. Envenenat o no, és igual, però ell estava ja, moralment estava mort, ja estava de veure tot allò, de veure que aquella il·lusió que havia lluitat, allò se n'anava tot en orri, tot havia anat molt. Però era un home que lluitava pel poble, era un home amb un gran compromís social. Jo pensava que havia fet poc en aquells dos anys que vaig durar de regidor, no vaig poder acabar perquè me'n vaig cansar, és difícil aguantar un ajuntament. Però bueno, me semblava que tenia que fer alguna cosa més i aquest llibre és una mica l'expressió d'aquest intent de fer alguna cosa més per recuperar el nom, la imatge i la història de Mercè Domingo. Confio que si vostès se llegeixen a través de la ficció, que és una novel·la, és una ficció, és un inventar, ha inventat coses, però ha inventat coses que a final de comptes redunden en recuperar la imatge de Domingo. De tal manera que totes les cartes que aquí surten, com a que escriu Mercè Domingo a son cunyat, curiosament li diu Benet, perquè com ells se van conèixer de correligionaris abans que Benet Pinyana es casés en Sant Germana, i ell ho cridava per l'apellido Benet, quan li fa cartes li diu benvolgut Benet, no li diu benvolgut Joan, que és el que correspondria per ser son cunyat, no? Li diu Benet. Doncs totes aquestes cartes són l'expressió epistolar d'articles que va fer Mercè Domingo als seus llibres o a la premsa. És a dir, que està allí el pensament de Mercè Domingo. I això és el que he volgut jo fer en aquesta petita aportació. Que la gent conegui com pensava i com Mercè Domingo encarava els problemes del seu moment. Moltes gràcies, doctor Mael Saragossa, per haver presentat aquest llibre i em comprometo en vostè i en tots a continuar treballant en aquesta direcció. Moltes gràcies. Li desitjo molts anys de vida a Bayeri, perquè necessitem cronistes, i necessitem a més cronistes originals, ja ho veuen, ell mateix ho diu, jo també ho he subratllat, és que el que ens interessa són aprendre les lliçons de la història, i les lliçons se poden aprendre només descrivint la veritat d'una manera fidedigna o com ell ha fet, que és fent alguna cosa que és molt atractiu per a llegir, per a que passéssim per aquesta novel·la i al mateix temps anéssim coneixent d'aquesta manera aquests personatges que són molt importants referents. Estem ara en un moment, no només a Espanya, no només a Catalunya, no només a Europa, estem en un moment en què ens fan falta referents, necessitem per aprendre les nostres direccions, necessitem tindre aquests referents. I no hi ha cap dubte que jo considero que aquesta és una excel·lent contribució a tindre un d'aquests referents molt present. I per tant, el que vull és que ell és jove encara, però que visqui molts anys per poder seguir, ja hem vist que ho ha explicat molt bé Antoni Rollo, és una persona que té moltes contribucions literàries, doncs que sigui així durant molts anys. Moltes gràcies. Tots per la seva assistència i només agrair a Pepe Bayerri la presentació d'aquest llibre, el doctor Federico Mael Zaragoza, que a pesar de la seva apretadíssima agenda sempre fa un forat per estar un parell de dies aquí amb nosaltres, i a Toni Royo en representació de l'editorial. També saludar a Anna Algueró i a Dolors Queralt, regidores de l'Ajuntament de Tortosa, que els he vist al senyor Franquet, que està director de l'UNED, que també l'he vist arribar, i a tots vostès, doncs, gràcies per estar aquí. I només recordar-los que a les 7 tenim un altre acte aquí en què el grup de iaios i iaies Vincles Intergeneracionals presentarem el nostre primer conte i que també comptarem amb la presència del doctor Mael Zaragoza. Gràcies a tots.